Seguretat a les compres. Els mercats o centres comercials són llocs de gran afluència de gent, on fàcilment podem ser víctimes de furts o robatoris, per part de delinqüents o oportunistes, que actuaran si descuidem les nostres pertinences personals. A continuació, exposem els casos típics de furts a l'interior dels mercats. On tinc el moneder? Situar el carro darrere o al costat vostre i col·locar el moneder en una butxaca exterior sense cremallera pot afavorir que algú us el prengui aprofitant la concentració de gent. No deixeu mai el moneder a la vista de tothom. Si porteu la cartera en el cabàs o el carro, poseu-la en una butxaca interior amb tancament segur. El moneder sempre controlat. Un cas típic de furt és perdre de vista el moneder durant la compra o deixar-lo sobre el mostrador quan col·loquem els articles al carretó. Quants diners necessito? Eviteu l'exhibició pública dels diners a l'interior de l'establiment comercial o mercats ambulants a l'hora de fer el pagament de les compres. A l'hora de fer el pagament de les compres, és recomanable no portar-los tots junts i no treure'ls tots a la vegada. No expliqueu la vostra vida en públic. Bon dia, Anna. Bon dia, guapa. Què tal? Bé. Com anem? Bé, molta calor. Molta caloreta. Però bueno, oh, ara marxem de vacances. No fas vacances? Sí, poquites, però sí. Jo també. Jo me voy a vacances totes pagades, nena. Ah, els teus fills? Home, fa 42 anys que ens hem casat i ens paguen un viatge, a Canàries. Que guai, jo quiero ir. Bueno, no, aquest viatge no volem a ningú, nena. Som de recién casats, de recién casats, sí. El gos. El gos? El gos el deixo amb una gossera. No vull que vingui ningú a casa meva, ni els meus fills. Tancat i barrat. No te da por? Es que de la casa sola... Pues no, perquè, a més, a l'Escala, allà on vivim, a l'Avinguda Montserrat, normalment no passa mai res. Ja, però a més, es queda quasi tot el bloc buit. El de baix se'n va, i el de dalt també. Però ho tinc tot tancat i barrat.
deixa-ho obert. I això sí. A sota d'una calaixera ben guardadet, nena. No digues més fort, que si no... No, no, aquí també som gent honrada. No passa mai res. És veritat, eh? Vic en un barri molt tranquil. No, jo també, però sempre passen coses a tot el costat. Bueno, jo ho tinc ben tancadet, nena. Posa'm préssecs. Quan vols? Pues, tres o quatre, ara més. Donar dades personals en públic o explicar els moviments o projectes futurs de manera gratuïta ens pot generar mal de caps en un futur. Recordi. Feu servir bosses de mà amb un sistema de tancament segur com ara les cremalleres i no les perdeu de vista. Mentre compreu, no perdeu de vista la vostra bossa de mà, el carretó o el cabàs. No feu exhibició dels diners que porteu en efectiu. Porteu-los tots junts i no els traieu tots a la vegada. Comproveu sempre que el canvi de la compra sigui correcte. Si us sostreuen la cartera amb targetes de crèdit, no oblideu anul·lar-les. No publiciteu davant d'altres persones dades personals o el que teniu pensat fer. En cas de ser víctima d'un delicte, poseu-vos en contacte amb la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, trucant al telèfon d'emergències, 112.